Anna Clara Fiol i estic cursant el grau d'Humanitats. Quan parlen del grau en Humanitats, parlen de la transversalitat, d'aquesta manera d'abordar l'estudi o les qüestions des de moltes perspectives diferents. No es basen només en ser incisiva en una mateixa qüestió, sinó en com aquesta qüestió s'estudia des de la història, el pensament, l'art, la literatura o qualsevol corrent més humanística. A mi, per exemple, m'agradaria potser fer feina a un museu o dedicar-me a l'àmbit de la cultura escrivint alguna revista o organitzant actes culturals. Realment hi ha una oferta molt grossa de possibilitats. Soc Josep Vicenç Mestre i treballo com a professor col·laborador en cursos d'oratòria, com a creador de nous continguts a festacatalunya.cat i vaig estudiar Humanitats a la Universitat Pompeu Fabra. Se t'obren un ampli ventall d'ofertes laborals, tant des del món de la gestió del patrimoni cultural com en el món editorial, el món del professorat no universitari, en la creació de materials didàctics, en la gestió de material per a pàgines web. Justament en el perfil d'Humanitats les pràctiques no són obligatòries. En el meu cas les vaig fer durant 2 anys al Parlament de Catalunya i em permetia desenvolupar materials que fossin útils per la difusió de què és el Parlament i per què és important que tinguem un Parlament de Catalunya.